A continuació, explicarem els passos a seguir per connectar-se a una visita mèdica en videotrucada amb el professional de la salut. Abans de començar, ha de tenir un compte actiu al Meu Clínic. Per fer-ho, hi ha també disponible un vídeo d'ajuda on s'explica tots els passos a seguir. Un cop disposi d'un compte actiu, caldrà accedir a El Meu Clínic mitjançant el seu usuari i contrasenya. En el cas de tenir una visita no presencial amb videotrucada programada, aquesta apareixerà a l'espai on posa Les meves cites. Les visites no presencials amb videotrucada estan identificades amb un símbol d'una càmera i amb el descriptiu Televisita. 5 minuts abans de l'inici de la visita es posarà de color groc, la qual cosa significa que podrà accedir a la sala d'espera virtual al Meu Clínic. Quan es clica, es demanarà l'accés al micròfon i a la càmera de vídeo o webcam. A continuació, apareix un petit banner on s'adverteix sobre la prohibició d'enregistrar la visita amb el professional en cap format. Quan es clica el botó «Estic llest», el sistema avisa al professional que el pacient ja està connectat i vostè veu una pantalla on se l'informa que esperi a que el professional es connecti. A baix, a la dreta, es veu a si mateix en petit i a la columna de la dreta del tot apareix un xat, a través del qual es pot comunicar amb el professional durant la visita, si fes falta. Durant la visita, el pacient pot accedir a través del navegador a la resta d'informació disponible al Meu Clínic, el pla de medicació, els informes d'alta o els informes de proves diagnòstiques. Aquesta possibilitat és més fàcil des d'un ordinador o una tauleta que des d'un mòbil, bàsicament per les dimensions del dispositiu. Quan la visita arribi al final, el professional s'acomiadarà del pacient i es desconnectarà. El pacient haurà de tancar la pestanya del navegador o el propi navegador del dispositiu des del que s'hagi connectat per tal de finalitzar la visita. Per seguretat, es recomana tancar la sessió del Meu Clínic clicant a «Tancar sessió» a la part superior dreta de la pantalla. Ens mou la teva salut.